Ara volem parlar d'una estrena que tindrem aquesta nit a TV3, Bricolatge Emocional, un nou programa de psicologia pràctica. I al capdavant, un home que segur que coneixeu bé per la seva experiència radiofònica, també com a escriptor, com a periodista. Ell és Gaspar Hernández. Gaspar, hola. Què tal? Com estàs? Endavant, sisplau. Gaspar. Bricolatge emocional. Efectivament. Ho necessitem. I tant que ho necessitem. Jo crec que la teva experiència radiofònica amb aquest programa que fas, que és un èxit, de quantitat de gent que el segueix i que busca eines per sortir-se'n a la vida una mica, no? Sí. I que, per tant, hi ha demanda d'això, eh? Sí, perquè en aquests moments, i més amb la crisi, hi ha molta demanda de psicòlegs, hi ha molta ansietat, hi ha molt d'estrès, cada cop hi ha més estrès, i tots busquem una mica la felicitat, com si perseguíssim una pastanaga, i no ens han ensenyat tampoc quines eines són les que ens poden ajudar. Nosaltres tampoc les sabem totes, no tenim el secret de la felicitat, però sí que hem convidat part dels millors especialistes del país, dels millors psicòlegs, dels millors filòsofs, dels millors antropòlegs, i els hem preguntat, vostès, què creuen que és la felicitat, com aconseguir-la, no? I ens ho explicaran al Bricolatge. Doncs escolta, perquè quedi clar a la gent, posem un exemple pràctic. I necessitem que ens ajudi l'Anna Boades. Què passa, l'Anna? Anna. Has vist? Què portes? Què tal? Què portes, el misteri? Què tal? Hola, Anna. Mira, jo sé que un dels programes que fareu parleu de com enfadar-se bé, amb gràcia, que dius, home, és una mica estrany com enfadar-se amb gràcia. Sí. Aleshores, com gestionar la ira? Jo sóc una persona que no la gestiono bé, que quan m'enfado peto, no canalitzo bé. Això en donem testimoni a tots els seus companys. Veus que... Gràcies, Coral. Aleshores, m'han dit, porta-li un coell amb confeti, no amb aigua, que ell sabrà, t'explicarà com canalitzar la ira. I dic, caga, li porto. Molt bé. Què hem de fer amb aquest coell? A veure, la ira, en primer lloc, el que hauríem de dir és que la ira és una emoció destructiva, és molt potent, és molt forta, i ningú ens ha ensenyat a gestionar-la. Clar que sí, nosaltres ens pregunten, escolta, sents ira? I en general diem, no, jo m'enfado, la ira la senten els altres, els de la Roja, quan perdin, no? Però nosaltres ens enfadem i prou. No, quan ens enfadem, generem ira. És una energia molt destructiva que empitjora les relacions interpersonals. A la feina ens pot anar molt malament. Escriure un e-mail amb ira és fatal. Fatal, millor no l'escrivis. I aleshores segreguem una mena de verí, d'acord? Com si diguéssim, és una energia destructiva, una emoció destructiva, i és verí. Com podríem canalitzar bé què podem fer quan ens enfadem? Hi haurà un Bricolatge Emocional dedicat a saber-nos enfadar bé. Enfadar-se bé, enfadar-se amb gràcia. Doncs, aleshores... I aquest cubell? Aquest cubell és la... Diem-ne que és l'emoció de la ira. Aquí hi ha l'emoció que generem amb la ira, el que generem quan ens enfadem. D'acord. Tenim tres possibilitats de gestió... O sigui, això és ira. Això que hi ha aquí dintre és ira, entenc? Sí. És la meva ira, o la teva, la de qui sigui? Diguem-ho clar i català, l'emprenyamenta, d'acord? Molt bé. Aleshores, què fem si jo m'enfado amb tu, perquè em dius qualsevol cosa i em fas enfadar moltíssim, genero ira. Ningú m'ha ensenyat què fer. Què és el que solem fer amb aquesta ira? Aleshores, amb aquesta ira, en general, el que solem fer, si tu em fas enfadar, és això. Molt bé. Fantàstic. Sí, la projectes, no? Això és el que fas tu, la teva reacció immediata de tirar-li el que t'ha fet enfadar. Escolta, perdona, eh? Està molt bé. I sempre és millor que sigui confeti que no pas aigua bruta, no? Que, de fet, la ira és aigua bruta. Però això estaria ben fet? No, això no estaria ben fet. Clar, perquè mira com m'has posat. I a més ara tinc jo la ira, no? M'ha caigut a sobre. El Bricolatge Emocional, clar, llavors un gran t'enfades més. Diguem-ne, te'n vas, o amb acomiades de la feina, si ets la meva cap, o... En fi, aleshores, al Bricolatge Emocional explicarem com gestionar bé aquesta emoció, que no seria llançant-la a la cara de l'interlocutor, però tampoc seria el que fem moltes vegades, que és llançar-la contra nosaltres. És a dir, quan ens la quedem i ens la reprimim i jo em passo com 2 setmanes que no dic res perquè estic enfadat, tampoc l'estem gestionant bé. La gestió correcta seria, en el moment en què sentim la ira, anar a fer esport o a passejar i al cap de 24 hores o una setmana, aleshores... deixant aquesta ira, però cap al costat. Cap a ningú. Cap a un jardí, per exemple. És a dir, en el fons, nosaltres estem descarregant la ira fent esport i deixant passar el temps. Però mai projectant-la contra qui ens ha fet enfadar. Perquè si no, mira, com em deixaries o com deixaria jo tu. Molt bé. No, horrorós. T'agrada aquesta festa de confeti en forma d'ira? Sí, a més m'ha agradat perquè ell tenia cap a tu molta ira i cap a ell mateix n'ha tingut molt poca. Sí, això també ho he vist. Molt bé. Veiem.
Escolta, per tant, ens anireu... Cada programa serà una temàtica concreta i això, anirem trobant reflexions que ens ajudin també a pensar sobre les coses, més que a no donar allò de dir la solució a això que et passa és això. Nosaltres tenim una norma que és no donem consells. Nosaltres no som ningú per donar consells. Ara, hi ha bons psicòlegs que sí que donaran eines per viure millor, per tenir més benestar emocional. També per ser més feliços, programes més de concepte n'hi ha algun. Avui, per exemple, estrenem amb la bona sort. Com aconseguir bona sort? Normalment esperem que ens toqui la loteria, que tinguem una feina ideal, que trobem la parella ideal... Que ens vingui de fora. Que ens vingui de fora. Nosaltres avui explicarem com generar nosaltres mateixos aquesta bona sort. Això es pot fer, i l'Àlex Rovira i el Raimon Samsó, per exemple, entre d'altres, ells són economistes, i ens parlaran de com fabricar la nostra bona sort amb un discurs inhabitual. Per nosaltres la novetat són els continguts, sobretot. A part de la forma de la qual en pot parlar més l'Anna, però a part de la forma és el contingut que és totalment novedor, amb un prime time de televisió. I no presentes sol, estàs acompanyat de la Flora Saura. Què fa ella exactament en aquest programa? La Flora Saura, com deien avui al T'he vist, és la conillet d'Índies. És a dir, ella es posa en la pell del telespectador i el que fa és portar a la pràctica, fer aquestes coses pràctiques, petits exercicis que ens ajudaran a... Per exemple, en el cas de gestió de la ira... Amb ella li hauria caigut el confeti, en aquest cas, no? Exacte. Molt bé. Sí, ella estarà, per exemple, s'anirà amb un embús de trànsit, molt enfadada, a veure què ha de fer, perquè és molt habitual que ens enfadem en els col·lapses de trànsit. Joana, ja has vist algun dels programes? Quina estructura té aquest bricolatge emocional? Sí, perquè són 25-30 minuts, tu planteges un tema inicial, després apareixen declaracions de diferents experts i de testimonis com a protagonistes, apareix la Flora vivint aquestes experiències que comentes i tu al final reculls en forma de conclusió oberta el programa, però tot molt àgil, amb talls, diguéssim, curts, declaracions curtes i amb un ritme bastant frenètic. Sí. I una música electrònica molt encertada. Quedeu-vos amb la música, perquè realment ha estat un gran encert. Bé, des del meu punt de vista, modestament... Moltes gràcies. A veure, la idea és, parlem d'un programa de la felicitat, no? Quin era el perill? El perill era fer una cosa ensucrada. Aleshores, el que hem fet és que sigui un programa amb molt de ritme, impactant, que pugui ser molt competitiu per la franja horària on va, que és el prime time, i que la gent se senti identificada amb allò que està passant, digui, escolta'm, a mi això m'interessa, m'està passant, a mi també m'interessa aconseguir la meva bona sort, o saber gestionar la por, per exemple. En aquests moments tots tenim molta por, com gestionar-la. I era important la música, el ritme, el muntatge... I bé, esperem que agradi, perquè nosaltres ja portem un any treballant-hi. Avui veurem el resultat d'un any. Bé, home, bé, segur. A més, el director és Miquel Calçada. Efectivament. Miquel Calçada... I bona part de l'equip és el de l'Afers Exteriors. Aleshores, en Miquel Calçada... Jo sempre he estat un admirador del Miquel Calçada. Llavors ha sigut un plaer poder tenir-lo de director i treballar amb ell. Però com és, com a director? Molt exigent? Sí, molt exigent. És molt exigent. Les càmeres és exigent, eh? Molt, molt. D'una banda, Miquel Calçada, l'avantatge és que dona una gran llibertat per crear continguts nous i fer un programa innovador. I de l'altra, és molt perfeccionista, de manera que ja som dos perfeccionistes. Per tant, ens trobàvem dos perfeccionistes allò amb cura de cada imatge, de cada segon que fos impecable. Però ha sigut un plaer treballar amb ell. Ja has parlat d'avui, el programa serà sobre com aconseguir bona sort, com fer-nos la nostra pròpia bona sort. Parlareu de la felicitat, parlareu de la ira... Què més? Digue'ns algunes altres qüestions. Això, la por, per exemple. En aquests moments, molta gent té por de què passarà amb el seu futur, amb la feina, amb la crisi... Doncs la por, nosaltres diem que la por... Hi ha una por tòxica que no serveix absolutament per a res. Llavors, moltes vegades a les empreses, per exemple, ens han intentat motivar amb la por. Bé, la por no motiva i no serveix pràcticament per a res. Només serveix perquè, en alguns casos, és amiga de la prudència. Parlarem de la por, parlarem també de com trobar la parella ideal, si existeix la parella ideal, o com mantenir-la si la tenim, o saber si la nostra parella és ideal. Això serà la setmana que ve. Els programes són molt diferents entre si. La gràcia és que canvien molt. Aleshores, parlarem també de com fer que la crisi sigui una oportunitat i parlarem d'un tema que és tabú en la nostra societat, que és la mort. I és un repte, ha estat un repte fer un programa sobre la mort. Moltes vegades no sabem com enfrontar-nos-hi, no sabem ni com donar el condol quan anem a un enterrament, no? També en parlarem. I quin creus que és el tema que impactarà més als espectadors? Aquest de la mort? Probablement. La por a la mort o com enfrontar-se a la mort? Probablement.
Sí. Que passa que això vosaltres ja ho sabeu, que a vegades et penses que impactarà una cosa i n'impacta una altra totalment diferent. No? Mm-hmm. De l'estrès també en parlarem, de com deixar de ser tímids. Mm-hmm. Per exemple, és un programa en què en Josep Maria Espinàs, que sempre ell diu que ha sigut un gran tímid, ens explicarà com ha deixat de ser tímid. Un altre programa sobre aprendre a dir que no sense sentir-nos culpables. Quan diem no, ens solem sentir culpables. Això li passa a molta gent, eh? Sí. A tu et passa molt? A mi em passa molt. Ah, veus, que fins ara et passava molt. Sí. Mira. I aleshores explicarem bé com no sentir-te culpable quan dius que no, amb tota tranquil·litat, com aprendre a dir no. Això tindrem també un cas pràctic, que és el d'en Quim Bonzó, que ha après a dir no. Molt bé. Molt bé, molt bé. Doncs tot això comença avui a les 9 i... Quan faltin 10 minuts per les 10 de la nit, després del Telenotícies Vespre, vaja, bricolatge emocional amb el Gaspar Hernández, eines per aprendre a viure una mica millor. Tant de bo aconseguim. Gaspar, molta sort i moltes gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies. Vagi molt bé. Gràcies. Fins ara, Anna.